la misèria física. Poesia, els refugiats. Art, la soledat i els no amics. El teatre, la ferida. La dansa, la tragèdia. Kai Tempest, Sòfocles, Filoctetes, Moreno Bernardi, el Moreno Ensemble Project. Benvinguts a l'acadèmia. Comença la roda de premsa de presentació de Paradise. È semplicemente vuoto. Vuoto, spese del vuoto per aumentare il vuoto, per la ricerca del vuoto. E ne puoi vedere negli occhi di tutti. Io pots veure els ulls de tothom. Il nostro paese non è altro che la culla della tirannia. Per la tirania. Nelle città il largo con l'anima cattiva vince la partita e l'integrità viene punita con la disperazione. Castiga amb desesperació. Vuoi che non lasci battere? Senza gentilezza, senza umiltà, senza coscienza, senza gratitudine, senza compassione, senza comprensione. Troppo di testa, vuoto ed eco. Anche se torniamo indietro, salviamo la situazione. La miseria non fa altro che peggiorare le cose. E finiamo per illuderci di cadere nel fascismo. E di uscire dal fascismo. Per ricadere messo sotto un altro nome. E cadere nel genocidio. E di uscire dal genocidio. Per ricadere messo sotto un altro nome. Nell'era più perniciosa dell'esistenza, alimentata da concetti pomposi che non hanno alcun valore reale e da false economie costruite su sicurezze fabbricate, angoscia e malattia e l'instancabile oppressione contro le persone basate solo sul valore della vestimenta ha lasciato un buco nel tessuto del mondo che non si ravagginerà finché verrà ignorato. L'ho visto. Ho bevuto l'acqua nera che si raccoglie sulle vigne. Ho avuto le visioni. Les visions. Tutti gli eroi cadono nella vita superficiale del nulla e vivono nella cecità, così a lungo che soccombono alla cecità e godono della cecità, immaginandosi pieni di integrità. Si imaginen plens d'integrità. Ho visto il futuro. Non c'è grazia nella morte, le persone vivono per sempre, gonfie di odio, gridando per la chiusura dei confini, accumulando medicine, scambiando valori sessuali pixelati con gli avatar di altre persone. L'ho visto. Ho bevuto l'acqua nera. Non c'è gloria nel combattere per il nostro paese. Il nostro paese è l'inferno. Le persone spaventate, le persone distratte, le persone che semplicemente vivono, le persone che dicono che non è colpa mia qualunque cosa per non chiedermi di cambiare. Sono i demoni che servono nel forno dell'inferno. Uau, uau, uau. Un monòleg a tres veus. M'encanta això de que pensi un i parlin tres. Això és un fragment de Paradise, l'espectacle que podreu veure des de dimecres 19 de juny fins al diumenge 7 de juny. Recordeu, 19 de juny, 7 de juliol, aquí al Teatre Acadèmia. És una coproducció de l'Espazio, el centre d'investigació que dirigeix Moreno Bernardi amb el Moreno Ensemble Project. Correcte?
Aquesta coproducció, aquest funcionament del Moreno amb l'Espacio ha donat uns quants fruits d'una qualitat i d'una originalitat inqüestionable. L'última versió de Macbeth, per exemple, no? Són obres de petites dimensions, però de gran envergadura, no? Diguéssim, no? Com serien les obres de la filosofia que té el teatre de l'Acadèmia, obres d'artesania vinculades a la realitat actual i que pleguen al debat social i artístic. Són obres amb el desig d'experimentar, propi de l'Espacio, un centre que ha creat un segell a partir de laboratoris d'investigació i de provar i provar i provar. Al Moreno li encanta provar, però tot això us ho explicarà ell, que és l'ànima del Moreno Ensemble Project, que és l'ànima de l'Espacio, i des del 19 de juny al 7 de juliol, l'ànima del Teatre Acadèmia, l'ànima de Paradise. Bon dia. Bon dia a tothom. Bon dia, moltes gràcies per haver vingut. Després de l'èxit, o del prestigi, o digue-li com vulguis, no? Perquè èxit no estem parlant del gran èxit comercial de masses, però sí d'un gran èxit dins el món del teatre, revisant autors que han fet història en el món del teatre amb lletres majúscules, Shakespeare, Coltés. Ara ens enfrontem a Paradise, que l'ha escrit algú que no arriba als 40 anys, que canta rap, que pot formar part del cartell dels festivals musicals més moderns de Barcelona. Podria estar al Primavera Sound, podria estar al Sonar, podria estar al Cruïlla, qualsevol, que és Kai Tempest. És cert que Paradise parteix d'una tragèdia de Sòfocles, però també és cert que els Kai Tempest s'han guanyat el prestigi en el món literari de la Gran Bretanya escrivint poesia, amb el spoken word, i creant també teatre. Com ha arribat Kai Tempest a l'imaginari artístic de Moreno Bernardi? Hace bastante años yo no conocía a Kai Tempest y un querido amigo estaba leyendo uno de sus libros, empezando también a conocer su música, y como yo en aquella época me quejaba de que no encontraba nada que me gustara, o de que me llamara la atención, o que, bueno, era más o menos siempre los textos escritos de la misma manera, con la misma estructura, musicalmente no me estaba pasando nada, y yo, como bien sabes, soy un enfermo de música, con lo cual, y esto es bastante raro. Me dijo, hay alguien que probablemente te va a gustar. Entonces empecé a escucharles, a leer los libros de Kai Tempest, y me atrapó enseguida todo lo que Kai Tempest representa, que es tiempo, ritmo, valor, nella elección de la palabra, la gran capacidad de intercalar frases aparentemente simples pero que representan cosas complejas, con estructuras sintácticas muy complejas pero regaladas musicalmente de una forma simple. Una capacidad de actuación absolutamente extraordinaria que ojalá se viera más a menudo incluso en el teatro propiamente dicho. Un concierto de Kai Tempest he visto muchísimos, y siempre hay un momento en que, aunque nos encontremos en una sala acostumbrada a los conciertos de músicas, con tu cerveza en la mano, con las ganas de no solo escuchar, sino también de pasártelo bien, hay siempre un momento en que se paraliza la sala y el público y no sabes si estás en una iglesia, en un teatro, en un concierto, en un teatro griego, va mucho más allá. Y yo pensaba, era exactamente lo que yo buscaba, por fin, la vuelta de la palabra como una palabra épica, importante, poética, plástica, teatral, musical, que no es la palabra de la calle, es el origen de la calle que se transforma en artística en el momento en el cual la decimos. Està bé perquè has parlat de Kai Tempest, de veure en concert, i que a vegades l'hem vist com a la Sala Apolo, podies veure amb una cervesa a la mà, per entendre'ns, no? Clar, aquí la coneixem per l'Apolo, per la Barcelona Poesia, no? Pel recital de poesia. Ara actuarà al Grec, el dia 5 de juliol. Seria fantàstic si vingués a veure l'obra, ja seria genial. Bueno, a veure'm. Però el que sí que em fa gràcia és que, clar, recordo quan vam parlar tu i jo d'aquest projecte, que l'últim que t'havia seduït era el concert de la Madonna, no? I aleshores, clar, ara Kai Tempest m'estàs parlant d'això i dius, està ben vist o ho has d'amagar, aquests pensaments teus en cercles teatrals, diguéssim? No, no está bien visto, no, me lo tengo que callar siempre. Y el último concierto de Madonna, sí, para mí fue un antes y un después este año. Y estás frente a alguien que
enseña aún al mundo la capacidad que tenemos de reinventarnos en este momento, si artísticamente que socialmente no nos queda otra. Tiene una grande capacidad de autocelebración, celebrando en realidad lo que ha provocado a la gente. Desde un punto de vista dramatúrgico, por los que han asistido lo sabrán, hay una estructura narrativa absolutamente teatral. A esto me refiero. Viene del mundo del musical también su educación, con lo cual toda la biografía la cuentas con cambios de escenarios, ritmos y compases diferentes con respecto a las luces, las coreografías, que permite biográficamente intervenir en lo que ellas haya podido vivir. Pero no me refería solo a esto, me refería también a la libertad de expresión que siempre ha asumido, incluso ahora, y la capacidad que tienes de celebrar cualquier cosa llegando en el más profundo sin nunca dejar de hacer show. Porque de todos modos el teatro no es el lugar de la pornografía emocional, con lo cual incluso cuando queremos decir o comunicar mensajes muy importantes, siempre lo hacemos bajo el paraguas de la teatralidad y de la parte artística. Hay momentos en la última gira de Madonna dedicados a los grandes años de luchas para la búsqueda de la solución del SIDA, con lo cual también con todas las víctimas que hemos vivido en aquel momento, que no eran solo víctimas del SIDA, también eran víctimas de una persecución social. Y es bastante extraordinario estar en un palacete con miles y miles de personas y de repente notarte como si fueras una sala pequeña por la capacidad que dramatúrgicamente tienen de hacer del grande show un momento íntimo para el espectador. En los círculos teatrales esto tú no lo puedes explicar porque está absolutamente mal visto que tú encuentres en el pop un referente para luego hacer un Shakespeare. Yo tengo 53 años, con lo cual probablemente ya he superado la fase en que si no eran los grandes nombres del teatro, es que no me estaba tomando en serio lo que estoy haciendo. Y me tomo en serio lo que estoy haciendo desde que nací. Y en un mundo donde existe un sistema muy líquido de comunicación entre las artes y los lenguajes, los referentes que tenemos, o por lo menos la capacidad de reflexión que tenemos, puede salir de la música pop, del cómic, de una serie coreana abstracta, del gótico, bajo todas sus expresiones, incluso interviniendo en autores absolutamente clásicos del teatro. Pensar que las disciplinas están totalmente separadas es pecar de inocentes con respecto a la realidad social en este momento. No, estic absolutament d'acord, o sigui, jo ara t'estic mirant allí dalt perquè has fet una crítica musical de Madonna que tant de bo jo com a crític musical en el seu moment hagués sigut capaç de fer-la. Escolta'm, però de totes maneres el que sí que volia dir, això no és ni hip-hop, ni pop, ni bases electròniques, el que veurem aquí a Paradise. Avui hem anat a parar aquí, però el teu llenguatge és, el vostre llenguatge és a capella, de tant en tant apareix un violí, i a mi el que em va agradar quan vaig veure l'assaig és que vaig tenir la sensació que tot era música i tot era teatre. És a dir, quan es cantava i quan es deia, o sigui, no estava clar que... O sigui, tot era música i tot era teatre. Això que tu dius del trencament de disciplines d'avui en dia, no? I tenia la sensació que la clau era la paraula com un instrument, com hem vist una mica abans, no? Com si ens volguessis fer escoltar el teatre. Ojalá, es lo que intento, es lo que intentamos nosotros. Y la palabra es un vehículo muy poderoso. La palabra puede hacerte enamorar, te puede hacer daño, según cómo lo dices, cuando lo dices, el uso, en qué momento, ritmos decides. Según la textura, el tipo de voz, una palabra se regala una emoción u otra, o mejor dicho, un sentimiento u otro. Somos animales verbales y es una expresión de la que abusamos porque en realidad no se considera un lenguaje artístico por el hecho de que tiene su habilidad funcional a la hora de comunicar con los demás en nuestro día a día a lo largo del día. Tener una materia absolutamente biográfica, normal y corrientes que utilizamos para comunicar entre nosotros, que de repente se transforma en materia artística, es también reflexionar en cuánto nosotros mismos podemos ser obra de arte según qué momento en la vida. En la palabra para mí está escrito absolutamente todo, el movimiento, el cuerpo, la intención, la motivación. Si tú conoces muy bien a alguien y te llamas al teléfono y te dices hola, probablemente reconoces enseguida que hay un problema. La voz y las palabras juntos son un vehículo de muchas cosas no dichas. Y las palabras son aquellas cosas que hemos decidido comunicar a los demás, no para tapar lo que no queremos comunicar, sino más bien por elección. Decidimos nosotros
lo que queremos que los demás sepan. Un texto teatral tiene este valor, tiene una serie de palabras elegidas como las únicas palabras disponibles para poder comunicar la obra. No explica exactamente de qué forma, con qué orden, con qué ritmo, con qué texturas, con qué tipo de respiración, con qué tipo de voz, con qué tipo de gente. Y esto empieza nuestro trabajo. Pero sí que tenemos un mundo verbal de palabras muy bien pensada. Soy un enfermo de la palabra y se nota también contestándote en el sentido que creo que hemos perdido dos cosas fundamentales. Uno, el hablar bien. Ya no elegimos las palabras para poder comunicar porque somos víctimas de los titulares, de las descripciones para llamar atención. Estamos más felices cuando tenemos seguidores en Instagram de cuando tenemos amigos, básicamente. Y esto lo hemos perdido por completo. Y sobre todo hemos perdido el oído. Ahora la música la escuchamos básicamente con auriculares y a veces con instrumentos que no están pensados para emitir músicas con grandes calidad, solo por la comodidad de poder tener la música siempre con nosotros mismos las 24 horas. Y afortunadamente el teatro no te lo puedes llevar a casa, quedas siendo un arte donde tú te tienes que desplazar y decidir de asistir. Hemos perdido la capacidad de escuchar, no tanto de escuchar el contenido, sino de oír qué palabras está utilizando la persona que habla contigo. Muy a menudo no nos entendemos porque lo que contestamos es lo que nosotros pensamos y no tiene nada que ver con las palabras que hemos recibido. Y muy a menudo decimos, pero yo te he dicho otra cosa. Pero no hay educación para escuchar realmente las palabras como vehículos identificador de la personalidad del individuo que está comunicando contigo. Sí, me encantaría difundir un teatro destinado a ser escuchado. Una mica això és el que vau treballar amb el laboratori de sons que vau fer després de Macbeth. Perquè hi ha una cosa que em fascina, que és que vau acabar Macbeth amb tota la intensitat i tota la feinada i tot el cansament, i immediatament després feu un laboratori de son, i allí és on va aparèixer una mica part del que vau treballar després aquí. Era el momento perfecto. Justo después de la última función de Macbeth, el día siguiente lo hemos celebrado. El día siguiente de la celebración hemos empezado el laboratorio. Nos hemos regalado 24 horas. Pero es verdad que como director de los Pazzi, como director de la compañía, yo veía que era el momento perfecto para empezar el laboratorio independientemente del cansancio, porque era un cansancio digno del sentimiento de la alegría. Y estamos, justamente porque salimos de Macbeth con la mente particularmente abierta, creativa, incluso mente creadora, y una mente artística. Si tenía que encontrar algo que no podía definir, pero que pudiera empezar a generar lo que iba a ser la materia sonora sobre el que aplicar luego las palabras de Keith Tempest, de las nuevas canciones, de las nuevas músicas para violín, aquí era el momento perfecto. Si hubiésemos esperado un mes, no tendríamos el Paradise que tenemos la semana que viene. Ahí era todo un trabajo abstracto de pura sonoridad, sin intención, sin palabras, aún no teníamos la traducción, y sin intención de composición musical. Era una investigación pura sobre el sonido acústico, donde el instrumentista, en mi caso el actor y la actriz, coinciden perfectamente con el instrumento, que es decir, su cuerpo y su voz. Para que yo pueda tener a disposición una serie de materias sonoras, porque luego al final yo compongo, hay quien compone con instrumentos. Un piano, tú le tocas la tecla y suena piano siempre, puede sonar mal, según quien lo toca, pero sonar siempre como un piano. Pero yo compongo con sus voces, con lo cual llega un momento con un acto de generosidad de investigación muy compleja, en que ellos me ofrecen los sonidos como un jukebox, con los que luego tengo que empezar a jugar y a componer. Es un trabajo muy difícil, porque una vez que yo me enamoro de algo que hemos encontrado, ellos tenemos la gran cuestión de ahora investigamos cómo reproducirlos, para que Moreno siempre los tenga presente para poder componer. Es ahí donde yo sí creo la composición, pero si ellos no tuvieran una mente creadora, con respecto a su misma materia de interpretación, yo no podría componer. Son personas, no son máquinas que hago play y sale el sonido. Y salen luego, para no aburrir, muchas cuestiones de pura investigación con respecto a la técnica, el timbre, las texturas, la forma, los volúmenes, las direcciones, las capas del sonido que luego se han transformado en lo que vais a ver en Paradise. De totes maneres, és que ho estàs explicant d'una manera i pensava, clar, sembla que tot sigui analitzat i calculat, no? I després en acabat ho veus i veus que, en realitat, vull dir, tu tens un paraigües, que és el teatre, i et deixes anar i crec que l'emoció i la intuïció és el que et porta a que surti d'una manera natural
tot això que fas amb la paraula, el teatre i tal. I després venen les investigacions i al final tu teoritzes sobre això. No sé si m'equivoco, o primer és la teoria i després la pràctica. No, es así. Todo se puede analizar, todo se puede calcular y todo se puede volver teórico siempre cuando la teoría sirve para experimentar luego otras cosas o para regalar herramientas útiles a otros que no lo han investigado e empieza su investigación personal sobre algo. Pero la investigación artística desde la práctica la teoría. No puede tener otro recorrido. Y también porque, aunque yo trabaje en un contexto académico, no soy académico desde un punto de vista artístico, en el sentido que hoy en día, teatralmente, la investigación se ha vuelto otra vez puramente teórica y hay investigadores teóricos que investigan otros teóricos. Esto nunca entrará aquí, nunca llegará aquí. Nunca permitirá a nosotros de evolucionar un nuevo tipo de lenguaje, un teatro diferentes o crear una relación muy lógica, muy práctica, muy viva, muy intensa, que puede entonces abrir nuevas cuestiones entre lo que hacemos nosotros y las demás artes. Es una investigación puramente teórica. Lo nuestro es absolutamente práctico. Luego lo analizamos y lo calculamos absolutamente todo. Lo que pasa es que nuestro objetivo es lograr de que lo que tú luego recibas como resultado de todo esto sea absolutamente, aparentemente natural. Pero es una naturalidad artística, no es una naturalidad biográfica. No nos lanzamos con los demás con nuestras propias emociones, nos lo hemos pensado mucho en este sentido. Y también hay que subrayar la suerte que tengo en este momento desde hace un par de años. Es decir, es verdad, el teatro para mí es un paraguas, o mejor dicho, ni sé si es arte. Para mí existe el arte teatral, pero el teatro, utilizando este término, es un lugar de visión, es un contenedor. Y ahí puede entrar cualquier tipo de expresión, cualquier tipo de lenguaje, siempre y cuando tenga la posibilidad de ser visto y escuchado. O solo escuchados que permita visiones, o solo vistos que permite de oír algo que aparentemente no está sonando. Esto para mí es el teatro. Antes no era así, pero ya tengo años, es mucho tiempo que trabajo. He encontrado la posibilidad de concebir el teatro como el contenedor donde puede entrar desde los lenguajes propiamente artísticos a los tecnológicos, a las artesanías y a todo el mundo del diseño, que es donde más me encuentro cómodo. ¿Dónde está mi suerte? Que para mi compañía esto es normal. No trabajo con intérpretes normativos. Trabajos con artistas de la interpretación. Esto quiere decir que cuanto más les provoques, cuanto más les estimules, cuanto más les cuestiones, cuanto más lenguajes pongo encima de la mesa, es lo que ellos mismos ya estaban buscando antes de conocerme a mí. I esto és la suerte que tengo en este momento. Una colla d'animals d'escenari. Us hauré de mirar una mica diferent a partir d'ara, perquè realment quan els vaig veure ensejar, a mi em van flipar molt. Escolta, anem al contingut. Ara hem parlat d'estètica, hem parlat de forma, hem parlat de com arribes a un lloc. Paradise, la història de Filoctetes. Es pot ser vanguardista encara respectant els clàssics? Tenemos que serlo. No tiene ningún sentido pensar de ser vanguardistas sin tener un alma clásica. No son los puentes que nos permiten la evolución. Las rupturas no permiten los cambios. Pero cada cambio, de todos modos, nunca es desde cero completamente. Si no, no se llamaría cambio, se llamaría origen de otra cosa. El origen ya no sabemos cómo poderlas crear en este momento. Sin tener un alma clásica ni sabes lo que puedes cuestionar. Picasso hizo lo que hizo porque dibujaba como los ángeles, estaba tan aburrido de lo que hacías que en cierto momento no ha pensado otra cosa que revolucionarlos completamente. Si tú no tienes ya un talento que cuestionar, nunca podrás ir un poquito más allá. Sí, se puede ser vanguardistas con los clásicos porque es lo que los clásicos piden. Los clásicos no piden de ser reproducidos idénticos como una copia fabricada a lo largo de los siglos, porque no es una fabricación de tradiciones. Los clásicos piden que tú, personas contemporáneas, te preguntes algo sobre ti mismo y tu sociedad a partir de ellos. Por eso son clàssicos. A veure, expliquem aquest clàssic. Paradise, a veure, escolteu un moment amb atenció a la història i així ho entendrem tot. Paradise és una versió molt personal de la tragèdia de Filoctetes de Sòfocles. A l'obra grega, Filoctetes era un lluitador que va ser ferit a la guerra de Troia i el van apartar perquè, com que era ferit, ja no funcionava, ja no servia com abans, el van apartar a l'illa de Lemnos. Allí va estar durant 10 anys, fins que un dia van decidir que necessitaven un altre cop el seu arc, que era molt poderós.
però el problema és que només el podia fer servir ell. Per tant, necessitaven a Filoctetes una altra vegada. Què és el que fa Cae Tempest? Doncs trasllada la trama a una illa del segle XXI on hi viu una comunitat, un camp de refugiats, la illa està aterrissada per una guerra, per un tsunami, i hi ha una persona que no pertany a l'illa, que s'ha apartat i s'ha deixat sola, ferida, a mercè del seu deteriorament físic, a causa d'una mina terrestre. Pam! Aquesta persona que va ser important i va deixar de ser-ho, ara pot tornar a ser útil, però quan el venen a buscar persones que suposadament hi ha amistat, ell ja no sap si vol tornar a lluitar pel món, ja no sap si l'estan enredant, no sap si enfiar-se'n. Com encaixaríem aquesta metàfora en la societat actual? Está en todas partes, el mundo está lleno de filoctetes que abandonamos, que los utilizamos cuando los necesitamos, que cuando ya no tienen una utilidad social, nos inventamos una etiqueta, un nombre, lo llamamos inmigrantes, refugiados, drogadictos o lo que seas, le creamos una situación y un contexto que no tiene nada que ver con nosotros, con lo cual con alejarlos un poco podemos seguir bien pensando en ellos porque somos intelectuales y nos gusta la idea de tener empatía, pero en realidad socialmente lo que hacemos es separarles de nuestros día a día. Pero sin ir demasiado lejos. Nuestra sociedad está construida para que muy a menudo alguien de nosotros en una condición aparentemente tranquila, aparentemente de bienestar, pueda sentirse filoctetes. Es decir, como ahora están muy de moda los términos que tienen que ver con el mercado, el comercio, y nos hemos vuelto más usuarios que ciudadanos, pues a veces, muy a menudo somos usuarios entre nosotros, quiero decir, en el mundo laboral, en el mundo sentimental, en el mundo social, incluso en el mundo de la educación, y te puedo asegurar también en el mundo del arte, tú te sientes utilizados por algo, para alguien, con un determinado objetivo, y si te distraes por un momento, tú te puedes encontrar como el filoctetes de ti mismo, es decir, usuarios de ti mismos, porque de todos modos, si no respetas unas cuantas reglas, siempre te consideras como alguien que es mejor apartar. Somos tan perversos que incluso hemos creado una identidad de filoctetes ahí donde no hay problemas, que es decir, el demasiado talento está mal visto, si no está bien gestionados para generar dineros, con lo cual mejor separarlos porque crea comparación. Y estamos en la mentalidad de la comparación, con lo cual todo lo que nos pone en dificultad y no nos permite ser nosotros mismos con simplicidad y alegría, siempre se le ve el peligro. Estamos volviendo políticamente a cuestionarnos cosas que habíamos logrado hace muchísimos años y tenemos que volver en ellos otra vez. No tenemos memoria histórica, ni tenemos memoria social, ni tenemos memoria educativa. Porque si la escuela hubiese mantenido sus memorias educativas o las familias hubiesen mantenido sus memorias educativas, probablemente incluso las cuestiones que se están creando ahora no tienen la misma idéntica terminología del 1940. Está teniendo el mismo idéntico vocabulario. A mi em ve el cap, perdona que t'interrompi, però és que em ve el cap, hi ha algun moment de l'obra i amb les paraules de Cae Tempest que s'exposen tots aquests reflexions sobre el voltant dels totalitarismes i dels feixismes, no? Vull dir, en un moment en què ara les eleccions europees s'expandeix l'ultradreta per tota Europa, no? Jo no sé si fins i tot, volent o no, s'està convertint aquest espectacle vostre en un espectacle polític, diguéssim, també, no? Yo creo que todo lo que hacemos desde un punto de vista público y cada vez que nos expresamos siempre es político. Y lo que piensas que no es porque es un irresponsable. Y en el momento en el cual tú tienes la posibilidad de expresar algo, lo estás expresando la polis, que no es otra cosa en griego que la ciudad y la comunidad. No hago el teatro para hacer política, pero claramente soy parte de una comunidad, con lo cual existe un puente entre lo que yo propongo, lo que nosotros proponemos y cómo puede reaccionar la comunidad. ¿Hay algo de mensaje político en el texto de Cae Tempest? Sí. Sin sistemas partidistas, pero en el sentido más puro, esencial, extraordinario de la palabra política, que es aquella organización que permite a la polis prácticamente de evolucionar todos con los mismos idénticos derechos. Es Cae Tempest, y es algo que yo también elijo en este sentido. Probablemente casi todas mis obras tienen algo de políticos, en el sentido que siempre invito a la gente a reflexionar a cómo nosotros mismos nos comportamos o reaccionamos frente als danys que provocamos hacia los demás. Home, no hi ha missatges allò en plan baratos ni frívols, no?, perquè la gent es convenci, però sí que hi ha molts moments en què reflexiones. A mi em va fer pensar
l'obra quan la veia, que dius, qui són els veritables refugiats, els que es queden o els que se'n van? No lo sabemos. Nos hemos inventado una serie de mentiras siempre pensando que nosotros somos el otro. El que está bien, el que piensa, el que puede reflexionar desde lejos. No lo sabemos. Yo no sé cómo vive un refugiado. Sé solo que si lo definimos de refugiado es porque hemos creado un lugar que llamamos de refugio. Y me gustaría preguntarles a todos los refugiados si nuestras organizaciones sociales han encontrado refugio. Yo empezaría desde ahí. El refugiado es aquel que realmente encuentra un refugio, no aquel que ha tenido la suerte de alejarse de una guerra. Porque mientras que el refugio no lo haya encontrado, aún no es un refugiado. Es una persona llena de violencias y dolor en transición, porque aún no le hemos permitido ser refugiados en algún sitio, simplemente los hemos apartados de sus guerras, però seguimos apartándolos de nosotros. Una altra de les pinzellades precioses que jo trobo dins l'obra és una que ja portava la mateixa tragèdia de Sòfocles. Bueno, jo tinc un passat de filòleg, m'agradava molt el teatre clàssic, diguéssim, i recordo que Sòfocles ens ensenyaven que ja no hi havia diferència entre el bo i el dolent amb Sòfocles, no? Que ja a l'heroi i a l'antiheroi i aquí les fronteres es trencaven i que ja no podia confiar en els déus. O sigui, amb les tragèdies gregues sempre els déus ho arreglaven tot i ho sabien tot. I en Sòfocles comença a haver-hi aquest diu, sí, potser sí que poden ajudar, però el patiment el tindrà sempre, no? Em sembla que això ho heu conservat, o no sé si va per aquí, si ho trobarem, o és una... No, lo hemos conservado y hemos ido más allá. Sófocles ya era moderno en su época por proponer las temáticas bajo las perspectivas que tú acabas de describir. Kid Tempest crean un texto ambiguo sobre esos temas, pero a mí me interesaba, como la ambigüedad ya la he tratado mucho en los últimos años, ir un poquito más allá con la compañía y cuestionarnos el concepto de ambivalencia, que creo que es lo que estamos viviendo socialmente ahora y desde un punto de vista de lenguajes me interesa mucho más, para entender cómo utilizamos los elementos de comunicación como es la palabra. Paradise le he dado un valor muy grande a la ambivalencia, que quiere decir que todo lo que es bueno por un simple cambio de medida puede volverse malo. Y los gestos más bonitos y cariñosos por un cambio de medidas puede ser el gestos más dolente o dañinos para otros. La persona con la educación más impecable para ocuparse de los demás es bastante el más pequeño cambios en su vida por contextos contingentes y puede volverse el nuevo tirano. Tenemos una ambivalencia continua según las perspectivas y los puntos de vista con los que analizamos las cosas. Estamos en un momento en que por fin estamos cuestionando el sistema binario, con lo cual si no introducimos la ambivalencia, esto quiere decir que la ruptura del sistema binario no lo hemos entendido. Y por sistema binario no me refiero solo a la identidad, que también esto existe en el Paradise. Es la posibilidad de romper el sistema que distingue el blanco del negro y volver al mundo de los grises, que probablemente es donde nosotros, seres imperfectos y mortales, nos movemos mejor. Diversitat de gèneres, de races i de tot. Una de les coses que més m'agrada d'aquesta obra també seria que Filoctetes en realitat és divers dins una comunitat de diversos. És a dir, tenim els tòpics, els refugiats, els no sé què, sempre encasellem i sempre aquestes maleïdes etiquetes en tot, no? Però dins de cada grup sempre hi ha el que és divers i tothom som diversos d'alguna manera. Al final és com una mena de crit a mirar-nos al mirall d'una vegada per totes, o què? Sí, ya tocaría. No sé si ha llegado el momento para que esto ocurra, pero por lo menos deberíamos de evitar debates ya inútiles y hablar muy claramente. Es decir, la normalidad existe siempre cuando existe una norma válida para todos. Y como esto es prácticamente imposible, ya la cuestionamos. Mientras que yo me comporte con respecto a las normas de forma correcta, esto quiere decir que soy normal. Nuestra naturaleza es la diversidad. No hay ni un riñón idéntico a otros. Por eso es muy difícil también intercambiar órganos. No siempre son compatibles. No hay ni una persona idéntica a otras, ni un ojo idéntico a otros, ni un pensamiento idéntico a otros, porque incluso cuando estamos convencidos que hemos encontrado una comunidad, un colectivo, un grupo, donde todos tenemos la misma ideología, yo ya me río, porque luego en el momento en el cual debatimos realmente de las matices, lo que nos acomuna es la misma bandera o las mismas palabras, pero si entramos realmente dentro la posibilidad de desarrollar un pensamiento, hay tantos puntos de vista cuantos cerebros hay en el mundo.
Si definimos la diversidad como la normalidad, en el momento en el cual yo me considero diverso, entonces sí que soy absolutamente normal, perché estoy rispettando e concretamente comportándome con la única norma possibile, che è la diversità. Però la diversitat fa que Filoctetes se senti més sol que la una. Hombre, habrá que pagar un precio para la lucha. Diu, hi ha una frase molt maca que diu, necessitem sentir-nos sols i fer sentir sols els altres per sentir-nos bé amb nosaltres mateixos. ¿Quién lo ha dicho esta frase? Tu. Ah. A veure, tanquem ja aquest tema, només per rematar-ho i abans de veure un altre fragment de la funció. A veure, jo no vull fer spoilers, però tal com ho estem plantejant tot plegat, és possible un final feliç per a una història similar? Posem la vida real. És possible un final feliç de tot plegat i de tot això? La cuestión es que la palabra es final y la palabra es felicidad, y yo las cuestiono dentro de la misma frase. Tu t'ho qüestiones, Bernardo? Estoy aquí para eso, para cuestionarlo todo. Molt bé, doncs ara veureu un fragment, ara que ja sabeu una mica de què va tot i la idea, després d'haver vist aquell monòleg a tres veus, anem a veure un altre fragment perquè comenceu a fer-vos més idees. No sé quina idea de fragment... Vais a escuchar un extracto musical de Paradise, que básicamente es una de las composiciones que tenemos y que representa la voz de la isla en el momento en el cual trata de ocuparse de la tranquilidad antes de que intervenga el hombre. Perfecte. Endavant. Because he stumbles and surrenders, because he's in front of a ship in this land of misery. That tremendous scream that provokes terror. It's a tremendous scream that provokes terror. That tremendous scream that provokes terror. It's a tremendous scream that provokes terror. Misery, of misery.
Pell de gallina una mica, escolta'm, ja està bé. A aquestes hores del migdia, això... A veure, Roger, ara és un moment de fer una mica de bateria amb els actors, perquè com que són part de l'obra, tal com ha dit el mateix Moreno, no? Roger, Filoctetes, és possible identificar-te amb un personatge tan sol? Com ha sigut el procés d'identificació? Com t'ho has fet per posar-te dins d'aquest personatge, no? Hola a tots i totes. És una gran pregunta. Crec que Paradise m'ha posat en la situació de reflexionar sobre què fem quan som coneixedors del dolor de l'altre. O sigui, com reaccionem a la consciència d'una situació tràgica. El món està ple ara mateix de tragèdies individuals, de tragèdies col·lectives, que em ressonen constantment. És impossible que jo em pugui identificar amb una situació així. És impossible que jo pugui realment entendre que hi ha persones que estan abandonant casa seva, abandonant la seva família, la seva vida, per les seves circumstàncies, per la seva condició. És impossible, seria arrogant, seria irresponsable, seria enganyar-se a un mateix. De fet, és molt interessant com l'adaptació d'aquell, sobretot també la proposta que Moreno ha composat, perquè el mateix Filoctetes, que és una persona que viu una situació tràgica desoladora, durant la trama descobreix altres realitats, que serien les realitats del cor, que són igual de tràgiques i a les quals ell mai havia parat atenció. Crec que és el punt que més m'emociona de l'obra, perquè tal com l'ha composat el Moreno, crec que t'obliga a mirar més enllà, més enllà del que se t'ensenya en primer terme, no? D'escoltar més enllà, de mirar més endins. Sí, crec que és això. Més val que ho vegin directament. Hi ha alguns moments de l'actuació del Roger que són delirants per una persona que li agrada el teatre, perquè, bueno, no sé, jo t'he vist alguns moments sol. Quan dic sol vol dir que la veu principal ets tu, perquè sempre hi ha el so de l'illa de fons, no? Però que dius la capacitat que tens d'emocionar i sembla que estiguis absolutament emocionat quan ho fas. Per això t'ho explicaran millor els teus suposats amics, l'Albert, el neoptòlem, perquè això de l'amistat, diguéssim, és el que el va buscar, és el que va buscar Filoctetes fent veure que encara és amic seu, i l'Odisseu, que és l'Uri, que és el que està al darrere, que en realitat és el que maquina, que vol que torni, etc. Clar, vosaltres ens esteu qüestionant el concepte de l'amistat, i no sé, des d'on entreu amb els vostres personatges? En aquest sentit, jo com a neoptòlem, és un personatge, diguéssim, que totes les informacions que rep enfront del que és la missió, doncs està com desinformat en aquest sentit, no? Només veu d'unes fonts d'informació. I llavors el fet, doncs, el que és la missió, conèixer Filoctetes i empatitzar sobretot amb el seu dolor, és el que li canvia el paradigma, en aquest sentit, no? Veure la realitat, veure que tot allò que li han dit no és com li han dit, i en aquest sentit doncs, prendre part una posició i viure aquest tipus de transformació. I també amb Filoctetes, en aquest sentit, el neoptòlem s'identifica també amb l'absència d'un pare i crec que també d'alguna manera en ell, amb mi, l'absència d'un fill també, que és en el punt en el qual ens podem trobar més també. En el meu cas, en aquest sentit, és semblant, però alhora hi ha un punt de diferència, i és que per mi, com a Odisseu, la relació que jo tinc amb ells dos és des d'un... no tant l'amistat, sinó
camaraderia, com si diguéssim. O sigui, hi ha una relació amb ells que és des de les ordres, des de la lleialtat. Hi ha alguna de lleialtat que crec que ens uneix molt. Amb Filoctetes, per exemple, fa 10 anys que no ens hem vist, però compartim un passat. O sigui, hi ha una història al darrere que no consideraria que fos d'amistat, sinó de creure en uns valors i tenir uns ideals molt clars que són els que compartim. I això és el que ens uneix, independentment dels mitjans que utilitzem per aconseguir un objectiu. I en relació amb Neoptòlen és diferent perquè per mi és més instruir amb ell, i que ell sigui l'eina que a mi em sigui útil per aconseguir l'objectiu, que és fer que Filoctetes torni al front amb el seu arc, bàsicament. Podríem dir que a part de vosaltres tres grans protagonistes, hi ha un altre grandiós protagonista que seria l'Illa. L'Illa, o la comunitat de l'Illa, digue-li com vulguis, que és el cor de les antigues tragèdies gregues, que és una mica el que hem vist abans també, quan estava tothom cantant. És la veu d'un grup d'actors i actrius que no pareu de cantar, paral·lelament als diàlegs teatrals. És una presència constant, és a dir, no pareu i deixeu ara escoltar que parlin els actors, sinó que contínuament l'Illa és present constantment, com un fons. Però, a més, les paraules no són les de Cae Tempest. En aquest sentit, el Moreno ha preferit les de la versió de Sòfocles, si no m'equivoco, algunes en anglès i tot. Expliqueu una mica, Sara i Aina, què és el que expressa aquesta illa. Per mi, aquesta illa expressa la memòria. A més dels moments de cant que has mencionat, hi ha moments que el text de Sòfocles es diu parlat, que en aquest cas sempre ho faig jo. I Sòfocles és aquella veu antiga que ens recorda totes aquelles coses que m'ha oblidat. És aquella veu que si haguéssim escoltat en el seu moment mos haguéssim estalviat molt de patiment. I Moreno ha transformat Sòfocles en un personatge més de l'illa i d'aquesta manera ha creat aquest pont entre el teatre clàssic i el teatre modern. I per mi, jo me sent molt afortunada de poder posar cos en aquestes paraules, perquè és com que el meu personatge, que és Auntie, té aquesta capacitat de ser capaç de sentir aquestes veus antigues i de ser un mitjà i expressar-les al món. I com a intèrpret està sent un repte com des de l'individu dir algo tan important, com unes paraules amb un pes tan important. I és com que, com a intèrpret, i espero que com a espectadors també, te fa reflexionar sobre el poder de les paraules, perquè les paraules són poderoses, però hi ha vegades que només se queden en això. I com podem fer per transformar aquestes paraules en acció? Com podem fer per escoltar aquestes veus que tenim també a la nostra societat, que com Sòfocles ens recorden allò que hem fet malament o els errors, com ho transformam en acció? Sí, perquè l'illa, tots aquests cants el que fan és expressar el testimoni de totes les accions i de les paraules que succeeixen durant Paradise. És un exemple quan durant els atacs de Filoctetes per expressar el dolor els cants es tornen comencen a convulsionar i es tornen molt més èpics, o l'illa reacciona a l'arribada d'Odisseu amb cants que generen rebuig o alarma. I això està molt relacionat amb la memòria que deia la Sara. Moltes vegades en Moreno ens ha donat les indicacions en els cants que aquests cants siguin totes les vegades que ja ha succeït l'acció que està passant a Paradise i el que fan és portar el present de l'obra a una altra dimensió. Jo tinc la sensació que quan sou l'illa, com que l'illa és la que diu la veritat, o és la portadora una mica com de la veritat. Quan parles dius mentides, en canvi l'illa canta. I volia preguntar-te, David, tu que ets el violinista, la música diu més veritat? És a dir, quan la música és el llenguatge de les emocions, té més veritat? No ho sé. Clar, la música jo crec que és l'ànima de l'illa en tant que sorgeix de la seva veritat.
no? I és una veritat que inevitablement està lligada a la seva realitat i, per tant, a la seva cultura. No? Quina paraula aquesta. Llavors, l'illa sona com sona perquè els seus dies sonen com sonen. No? Diàriament escolten les sirenes de la presó, diàriament escolten l'aigua de la mar trencar a la platja i a les roques, potser també diàriament escolten els sons dels vaixells apropar-se al port. Clar, canten com canten perquè els seus dies sonen així. Llavors, clar, la música de l'illa sona així perquè així és la seva ànima i perquè així és la seva particular veritat. I tu, Zubel, parles, cantes o crides? Sobretot una mica. Sí, no sé, jo crec que el terme de veritat és un terme que s'utilitza molt en el món del teatre, no? Sempre qui no ha sentit aquella frase de uau, aquestes paraules quanta veritat tenen, o ui, li falta veritat a aquest monòleg. Jo no acabo d'entendre ben bé què vol dir això, perquè jo crec que la nostra tasca és anar sempre intentant atrapar aquesta veritat. Si s'aconsegueix, no ho sé, ho haurà de dir el públic. Per mi, evidentment, m'és molt més fàcil que brolli una veritat quan estic cantant que quan estic parlant. Per aconseguir que les paraules o un monòleg ressoni en un espai de veritat, sento que he de treballar molt més. I respecte a això que dèieu de l'illa, per mi, jo crec que l'ànima de l'illa és el ritme. I si hi ha alguna cosa que comparteix aquest terme és la paraula dita i la música, i sobretot en el teatre del Moreno. Rematem-ho, Núria. On està la Núria? Ho tens aquí! Estic aquí. La pregunta del $1.000.000 t'ha tocat a tu. Quina pregunta? La que tenen ganes d'escoltar. A veure. Primer, una generalitat. Què us fa connectar amb l'obra? I ara et faig la pregunta de veritat. Cal tenir un perfil especial per ser actor del Moreno Bernardi? Quina disciplina física i mental us exigeix? A veure, jo crec que és evident que hi ha molts punts des d'on connectar amb aquesta obra. Per tot el que abans heu estat parlant, el Moreno i tu, hi ha molts punts on et pots agafar per connectar. Jo, personalment, interpretant el cor, tinc el privilegi de no estar en aquesta situació, tot i així puc extrapolar les situacions que viu el cor en el meu dia a dia, en altres situacions. I sí que és veritat que és una temàtica latent avui dia i òbviament jo com a actriu he de connectar amb l'obra perquè he d'empatitzar amb allò que estic fent, crec que és molt necessari i més inevitable fer-ho. Quin perfil s'ha de tenir? No sé si ho definiria com a perfil, però crec que per treballar amb el Moreno has de tenir una ment activa constantment, molt ràpida, elàstica, que et permeti brollar creativitat constantment per acceptar totes les propostes creatives que el Moreno et dona en tot moment per estar cantant, parlant, movent-te, fent les accions. I realment em costa separar quina disciplina física i mental, crec que és tan complet, crec que d'alguna forma hem de sortir de nosaltres mateixos per posar-nos, sortir una mica del nostre ego per posar-nos al servei de l'obra d'art que estem fent, de Paradise. És que heu de fer de tot, perquè l'altre dia us veia cantant, declamant, desplaçant-vos, fent coreografies mentre estàveu fent tot, amb aquella mena de branques que teniu, que són com a natures, en comptes de natures mortes, són com natures vives, jo pensava que feia, no? I amb pedres i branques ja ho teniu tot, ja teniu tot el decorat, ja ho feu tot, però ho heu de fer tot els actors i totes les actrius, no? Maria Estela o Estela? Maria Estela. Com aconseguiu sentir que és una sola cosa la que feu i no que esteu cantant, fent teatre i fent una composició i coreografia a la vegada? És a dir, que sigui una sola cosa. Doncs per entrar i sortir d'aquests quadres treballem des d'una ment musical i
plàstica i molt sensible al que està succeint a cada moment. Els entrenaments del Moreno és com que tots els elements de l'actuació ja estan presents tota l'estona i passar per aquests ja et col·loca com a intèrpret en aquesta poètica. També a Paradise ens guien a través d'imatges evocadores, situacions concretes, indicacions rítmiques i melòdiques, i és això, tot aquest conjunt, que fa que entrem en aquest espai. I aleshores el Moreno després ho ordena tot. Sí. També és molt difícil no separar. És molt difícil no separar perquè la vida ho fem constantment i en aquí és molt interessant passar per aquest procés perquè t'ordena d'una altra forma. Sí, però has d'afinar perfecte, perquè afineu perfecte, mentre has de pensar que estàs fent un moviment de dansa i alhora estàs dient unes paraules teatralment. És a dir, és que clar, vull dir, en el mateix moment, va. I és molt interessant perquè el Moreno ens repeteix molt i ens transmet que en el moment en què llences, entregues la veu a l'espai, automàticament el teu cos com a intèrpret es col·loca en un lloc molt diferent i es crea com una deformació que jo crec que aquests cossos els veureu a Paradise i... Molt bé. Zubel, Uri, amb altres companyies es treballa igual o no té res a veure? És molt contrastat el mètode del Moreno amb les altres companyies, la manera de funcionar i la manera de fer? Home, sí, molt. Però jo crec que cada producció i cada director és un món i la clau està en intentar entendre la poètica per poder entrar-hi. Pel tema de la construcció del personatge hi ha produccions en les que se suposa o s'assumeix que el personatge el portes fet de casa, que és una feina que fa l'intèrpret, i en d'altres, per tot el contrari, el director et guia cada coma, cada passa, cada gest. Jo crec que amb el Moreno és una mica de les dues. Lo interessant és que ell et regala molta creativitat perquè tu construeixis aquell laberint o aquell disseny intangible que ell desconeix i que de fet moltes vegades ens diu com no necessito saber quines són les causes per les quals has arribat a aquella mirada. I jo crec que aquí, en aquest tipus de treball, és on em sento més creativa. És on crec que cobra sentit el treball de l'intèrpret. Què diries? Sí, puc sumar poquet. En aquest cas, jo crec que ens hem basat molt en la paraula, com dèieu abans, i crec que la veu i la paraula són un pes molt important dins d'aquesta producció i a mi a l'hora de crear el personatge és una cosa que m'està servint molt. Crear personatges amb el Moreno és estar en constant transformació i per mi és treballar amb la impossibilitat, entesa des d'un lloc molt positiu en aquest sentit, perquè el fet de sempre tenir estímuls que intervenen en la teva interpretació fa precisament que tota l'estona t'estiguis qüestionant si allò pot anar un pas més o pot anar des d'un altre lloc. O sigui, és molt difícil, per exemple, el que deies abans, estar cantant, estar movent-te, estar recitant o declamant o estar amb l'orella atenent el que està passant. Llavors, aquesta ment plàstica crec que és molt pròpia d'un treball amb el Moreno, precisament, i que jo particularment no he trobat fora d'aquí. En aquest sentit és com ella, és saber molt bé llegir qui tens al davant i veure quines necessitats compartiu i com de manera mútua es posen en escena i es crea aquesta màgia teatral. A veure, tu, Albert, que has treballat en anteriors produccions, has vist algun canvi a Paradise respecte a com ha funcionat el Moreno amb vosaltres? Sí, de fet, cada producció, cada obra és totalment diferent a l'altra, perquè també, com el que hem explicat una mica en tota aquesta entrevista i així, que la metodologia no és la mateixa i també, com diem de vegades aquí, que per arribar a un lloc t'has d'allunyar abans d'un altre també, i a cada procés realment és un passar d'un lloc a un altre. Jo és la quarta producció que faig amb el Moreno i diguéssim que sí que la tendència que veus de molt del principi a ara, que si a les primeres treballem molt a partir del cos per trobar la veu, doncs ara és una mica al contrari, des de la veu ho acabes construint tot, i es veu molt en els dissenys de tot, vull dir, com el que he pogut veure dels companys de les cançons, que tot és a partir de la veu, a través de la paraula. I el bonic també d'aquest tipus de metodologia, quan ho poses tota la pràctica i tenim el conductor que és
que és el Moreno, no? Que quan ell s'hi posa també en aquest sentit, ell ja ha passat per tot arreu, no? I es nota molt aquí també doncs, la seva arrel d'actor per transmetre'ns també nosaltres, que això també ens ajuda molt, no? Que et sap parlar amb propietat des del lloc, des de la direcció, des de dintre, què està passant, no? I en aquest sentit, doncs, el maco és com conduir, no? Que tens algú que t'ensenya com s'ha de conduir, no? En aquest sentit, després tu t'hi poses i ho pots experimentar, no? Però en aquest sentit tot canvia, cada any canvia el que és la metodologia i com a intèrpret és molt ric també perquè fa plantejar-te moltes coses i mai t'instal·les en un lloc en concret, no? Trobo que és de les coses més interessants. Ara que pensa el professor d'autoescola, a veure, estàs d'acord una mica què és el que ha canviat a Paradise y amb els No, estoy totalmente de acuerdo. Es decir, mi recorrido ha sido muy largo, he pasado por muchas etapas y todas han provocado siempre las siguientes. Siempre he tenido un grande amor para la voz en el sentido más amplio del término, no solo en el ambiente teatral. Y para mí todo es a partir de la voz. Todo el método que yo utilizo en este momento es a partir de la voz y del sonido. Creo que el cuerpo es consecuencia de la voz, es consecuencia del sonido, y la articulación del cuerpo es consecuencia de cómo articulamos las palabras cuando tenemos una intención clara. Podem veure un moment com dirigeixes amb el violí o un moment de l'obra de tu? Podemos ver un extracto, con David hemos compuesto diferentes, tenemos como 3 categorías musicales dentro de Paradise, que son las citas musicales que siempre yo quiero hacer como homenaje a los grandes, así como en Macbeth tenemos Bach y Pergolesi, este año tendremos otros. Y luego hay toda la música que hemos escrito para la voz continua de la isla, que es la música de las canciones. Y yo he escrito 4 piezas para violín con David, que luego en realidad se escuchan fragmentadas con variaciones a lo largo de la obra. Hoy os presentamos una entera que se llama La Vieja Gloria, que le he construido pensando en el personaje de Filoctetes y en cosas como el dolor, la fuerza, el orgullo y la ruptura.
Arribava un moment que ja no sabíem qui dirigir aquí. A part de que és tot un espectacle veure's els dos fent això. Espera un segundo, quitamos los atriles, por favor, así que nos ven mejor, si hay alguien. Molt bé. Recapitulem, ja anem de cara a barraca, que ja és molt tard, hem parlat molt de l'espectacle, hem parlat molt de tot el que comportava de l'obra, hem parlat amb els actors. Només volia rematar una mica amb un parell de coses amb tu, molt breus. Partim de Liceu Clàssic, on et vas formar, teatre-dansa, Pina Bausch, Living Theatre, teatre minimalista, etc. La teva evolució més recent, Coltés, un text inèdit, el de Massini, un clàssic anglès, Marlowe, el teatre isabelí de Shakespeare, ara la modernització de la tragèdia clàssica. Cap on vas? Yo siempre he tenido un horizonte, sigo teniéndolo, con lo cual no voy ahí donde puedo evitar el aburrimiento. Voy hacia la vida y sus posibilidades, con lo cual hacia el arte y sus posibilidades. Voy en un terreno cada vez más líquido, fluido, para que todos los elementos que intervienen sean más concretos. Como actitud es esto, con respecto a qué haré próximamente, no tengo idea de muchas cosas, porque no he experimentado, aún no he dirigido una ópera lírica, aún no he hecho una película, aún no tengo mi musical, aún no he grabado un disco, hay tantas cosas que hacer. Ets una màquina. A veure, i segueixes enamorat de Catalunya, segueixes fent teatre en català com abans. En quin punt estàs amb la teva relació? Perquè jo penso que ets una mica com Filoctetes, no? Que la teva pàtria ets tu, perquè segur que Itàlia deu ser massa català i aquí segueixes sent l'italià. En quin punt estàs amb Catalunya? Estoy muy bien en Cataluña y estoy en un punto en que estoy cada vez mejor y estoy en casa, quiero decir, Cataluña es mi casa. Y cuando vuelvo a Italia es la casa de donde vengo, la casa de mi familia, la casa de mis amigos, pero mi casa es Cataluña. Y estoy en este punto en que lo explico de una forma muy simple para que se entienda, porque no quiero hacer ahora un gran discurso sobre esto porque es muy personal, pero no tengo ningún problema en que se critique la cultura italiana, los italianos e Italia, ¿no? Porque soy el primero, porque soy una persona muy objetiva, con lo cual incluso de las cosas que quiero mucho, prefiero también descifrar y nombrar lo que... Pero si lo hacen los demás mientras estoy aquí, me molesta. Entonces, ¿qué pasa? Que ahora estoy en un punto en que yo critico mucho Cataluña y la cultura catalana, así como la celebro, sé dónde la tengo que celebrar. Pero si voy a Italia y alguien interviene sobre temáticas que tienen que ver con Cataluña, me pongo un poco rígido. Entonces, cuando he vivido este mecanismo, he dicho, claro, es que es mi casa, esto en este punto ya
Con lo cual, yo critico todo lo que me da la gana, pero tú, que no sabes y no vives ahí, tranquilito y ocúpate de lo tuyo. Ahí es cuando sale la cosa de probablemente mi italianidad se ha transformado se ha encajado perfectamente con el terreno catalán donde estoy cómodo. Volia aplaudir ella, Ja podem fer preguntes, torn de preguntes. Vull dir que aquí ja no intervé si és català, si estima Catalunya o ho deixa d'estimar. Per mi és ell i les seves obres. I per mi va ser realment algo meravellós veure la seva Macbeth. Va trencar tot el que jo veia de teatre i continua impressionant-me i continua emocionant-me perquè crec que fa alguna cosa especial, diferent. I agraeixo molt estar aquí a aquesta preestrena. I no reduïm tot que sí a Catalunya. Vull dir, ell és universal. Bueno, està clar que fa servir el català, però no podríem dir que és teatre català si parléssim de l'escola, dels flotats i companyia i tot això. Vull dir, clar, no és. Vull dir que jo no sé com te situaries dins el món la teva obra. Si tu ara haguessis de fer de crític i posar-te amb tu mateix tot el que has fet, com te situaries en l'escena internacional? Yo utilizaría Moreno Bernardi para hablar del teatro de Moreno Bernardi. Mi intención siempre ha sido aquella de amo tantas cosas y realmente he logrado de que comuniquen entre sí en el escenario que si alguien quiere definirme tendrá que inventarse una etiqueta o utilizar mi nombre, creo. Soy Piscis, es difícil que se me cogen con una palabra sola. Bueno, jo soc verge i necessito etiquetar-te. Escolta'm, hi havia més preguntes. Mira la Marta, que fem? Sí, hola, què tal, Pep, com estàs? Escolta, Roger, explica'ns una mica, y también, si nos quieres explicar tú, ¿no? Pero el cartel del espectáculo, ¿qué significado tiene este cartel que habéis escogido? Els shootings que el Moreno organitza són una performance increïble. Ell és un amant de la moda, ell col·labora amb artistes que es dediquen a la moda, aquí en tenim alguns, les joies, el vestuari, el disseny dels caps, l'ha introduït dintre del seu llenguatge. Els shootings s'organitzen d'una manera molt sensible. Ell treballa amb la imitació, ho sabem, forma part del seu mètode, i a través de les corporalitats, fixeu-vos en totes les mirades de totes les fotos que comparteix el projecte, veureu sensibilitats que són molt profundes del personatge, del treball que estem fent, de l'anàlisi de text, de tot el procés creatiu. Aquesta mirada perduda, jo crec, i això ja és personal, Te l'ha preguntado a ti. Crec que té a veure amb aquesta qüestió que comentàvem precisament ara de no saber ja què és casa, no saber una persona que està realment és que és, no sé, és això. Jo crec que és aquesta mirada. Em dóna la sensació que hem parlat molt, no? Bueno, lo justo. Hemos tocado un violín, hemos cantado, hemos actuado, hemos hablado, es decir, hemos hecho cosas. I tot i així tinc la sensació que quan vegin l'obra fliparan perquè hi ha un munt de coses per descobrir. Eso esperamos. Hi ha moments molt diferents i veureu coses molt diferents de les que heu vist coses, no sé, hem vist només una petita part de tot aquest món que sou capaços de crear. Només volia dir, per tancar, que per mi, com a filòleg, he gaudit molt de poder fer aquesta presentació, que ha estat un plaer com a persona que durant molts anys he exercit de periodista musical, però jo, com a professor que soc, em sento més filòleg i la paraula em fascina i que és un plaer poder trobar algú com vosaltres, que estigueu bojos per la paraula i que us deixeu emportar. És un luxe que hagueu vingut tots els que esteu aquí perquè conec el món del periodisme des de fa molts anys i les rodes de premsa ja no hi va ningú. La gent demana el dossier, copia els dossiers i amb prou feina i afegeix 2 o 3 coses més. Per tant, és un luxe que hagueu vingut i
i crec que també fa honor que realment hi ha una expectació respecte al que sou capaços de crear i que el Teatre a l'Acadèmia sigui capaç d'apostar per aquest tipus d'obres i d'investigacions, perquè avui en dia ja els governs no donen ni un duro per provar, per experimentar i per ser underground, que per tant és un autèntic luxe, us agraeixo jo i suposo que en nom de la companyia també agraïm una mica la quantitat de gent que heu vingut i que hagueu prestat atenció. Recordeu que l'obra és dimecres 19, és el dimecres que ve, 19 de juny, i s'acaba el 7 de juliol, ja m'ho he pres de memòria al final. 7 de juliol. Esperemos que ellos también.